gallo canta. Que no tenemos miedo, que no. Juntar tots els moviments socials, totes les entitats, totes les organitzacions que estan lluitant contra les retallades i per una democràcia real, i el l'ensenyament públic també evidentment no podia faltar en aquesta cita per a dir que ja està bé, ja n'hi ha prou de tantes retallades. En educació les estem patint des de fa ja uns quants anys i cal parar això com siga, no? I per això anem a continuar fins que aconseguim aquest objectiu. Por no estar cotizando pues se nos quita la seguridad social y pues en los primeros instantes por motivo de tarjeta no se nos atendió porque estaba dado de baja. Mi esposa pagó el precio por todo eso y pues mira, yo estoy aquí para que todas las personas y todo quien esté viendo esto no puede ser. Mi esposa ha pagado muy caro esta situación y mi esposa ya se fue y yo pregunto qué va a pasar, quién me la va a devolver. El poder de les elits financeres i empresarials ha imposat als governs de la perifèria de la Unió Europea, entre ells el govern d'Espanya, l'aplicació de brutals polítiques socioeconòmiques dirigides contra la majoria de la societat. Contra el deute il·legítim, no devem, no paguem. Hi ha alternatives, hi ha solucions per les persones, la justícia social i ambiental, per la transparència i la democràcia participativa, en defensa d'uns serveis públics de qualitat i universals. No devem, no paguem. Gràcies.